Hola, soc Rosana Pastor, diputada a Corts Generals i vaig a fer un breu resum del que ha estat l'activitat dels representants de Podem a les institucions de l'Estat i autonòmiques. És una setmana molt marcada per les compareixences i hem tingut la compareixença de la comissió que investiga la financiació il·legal del PP, del CAP de la UDEF, que ha reconegut a preguntes de Unidos Podemos i en seu parlamentària que hi ha indicis que el president del govern, així com la plana major del PP, han rebut sobresous de la Caixa B del partit. Esperarem les conseqüències. Després hem presentat una proposició de llei per a la reforma de l'anomenada Llei de Montes. És una proposta que presenta un nou marc per a afrontar el problema dels incendis forestals i també tot el que fa a la protecció del sistema silvícola. I molt important, pretén revertir les requalificacions de terrenys cremats que va introduir el PP. En altre ordre de coses, i seguint en les compareixences, a la Comissió d'Agricultura hem tingut, a petició del grup parlamentari Unidos Podemos, la presència del secretari tècnic de la Unió de Llauradors i Ramaders per a informar, en aquest cas, sobre els riscos de l'acord d'associació econòmica entre la Unió Europea i els països de l'Àfrica del Sud i la seva repercussió en el sector citrícola i molt especialment en la comunitat valenciana. I també a la Comissió de Justícia hem tingut la compareixença de la diputada valenciana Fabiola Meco, en aquest cas com a experta, per a informar sobre la llei antifrau i corrupció. Una proposta de Podem en aquest moment ja ha fet realitat a la comunitat valenciana gràcies a l'aval de Corts Valencianes. I passant a l'activitat en Corts, també, com vos deia, molt marcada per les compareixences, en primer lloc a la comissió que investiga l'activitat dels recintes firals, han comparegut per videoconferència els responsables de la Trapa Gürtel, alguns dels responsables, Pablo Crespo, Francisco Correa i Álvaro Pérez, el Bigotes, que no han volgut respondre a les preguntes del nostre grup per si se'n derivaven conseqüències penals. Esperem que se'n deriven, evidentment. En la Comissió d'Administracions Locals han comparegut els regidors de Podem, Enric Pla i Juan García, per a informar sobre la llei de mancomunitats de la Comunitat Valenciana. I a la Comissió de Pressupostos es continua treballant, escoltant l'informe de les conselleries per al pressupost, per a els pressupostos de 2018. El nostre grup ha continuat en l'escolta també per a tractar de trobar punts en comú, millorar els aspectes que es puguen millorar i tractar de minimitzar les carències d'aquests pressupostos. La setmana que ve continua sempre en la vista posada per part del nostre grup en arribar a aquest projecte dels pressupostos que contemple la major part, o tots si és possible, els acords del Botànic, molt especialment en matèria de sanitat, educació, vivenda i el que fa a les polítiques públiques. La setmana que ve hi haurà el ple per a l'aprovació de la llei de pressupostos i la llei d'acompanyament. I ahir continuarem en aquest esperit de millorar tot el possible la vida dels valencians i valencianes.